força trista, la veritat. Avui hem conegut pels missatges que han posat a xarxes socials diversos artistes de Rubí, gent d'Etra, la biblioteca també, que ha mort ahir dimarts va morir Toni Grau, un artista de Rubí als 63 anys, un artista multidisciplinar en allò que aquí a Rubí havia exposat moltíssim, que sempre participava en aquestes grans coses que es feien i que també havia exposat fora, ja no només fora de Rubí, fora d'Espanya. Tinc entès que algú d'aquesta taula el coneixeu bé, no, el Toni? Jo concretament, pues, la veritat, quan he repetit ara fa una estoneta i m'has donat tu la notícia fora de micro, em sap molt greu, Blai. Pues, m'has deixat bastant parat. Jo havia anat a classe, havíem anat junts a classe, els maristes amb el Grau, i, bueno, i és d'aquelles persones que tota la vida havíem tingut una bona amistat. No una amistat d'aquelles d'anar a sopar cada cap de setmana, però sí una amistat de trobar-nos de tant en quant, prendre algun cafè, fer-la petar, inclús el que comentava la setmana passada, ben aviat al matí, que jo sortia a caminar, me'l vaig trobar i vam anar junts fins a l'estació pues, fent-la petar una estoneta. És que sembla que ha estat una cosa molt sobtada, perquè no tenim constància que estigués malalt ni res. Sí. Recordo que em va dir, el dia que el vaig trobar, crec que va ser a principis de la setmana passada, si mal no recordo que anava a Terrassa, que tenia hora el metge, em va dir alguna cosa d'això, però bueno, vés a saber, igual no té cap tipus de relació, no? No, clar. Sabem de què ha mort. Deies que anaves al col·le amb ell, ja sí. Aquesta vena artística ja la tenia, sí, de petit? Sí, i tant. Ell ja de petit ja feia uns dibuixos i unes caricatures ja de jovenet que ens deixava al·lucinats, i de fet pues, ell ha viscut tota la vida. Es va especialitzar dibuixant o pintant gats, té uns dibuixos, uns quadres amb gats acollonants, preciosos, i després és un gran que era un gran caricaturista. Ell passava, fa molts anys, passava temporades al TEA, i vivia d'això, de les caricatures que feia allí a la platja als turistes. Que bé. El TEA vol dir que era València. Sí, exacte. És que em sembla que ell era valencià una mica, no? No ho sé, si ell em sembla que era nascut a Rubí, però possiblement igual algú, el pare o la mare, eren d'allà, possiblement. No ho I sé. I hauria de tenir no família alguna cosa. És possible. Jo no el coneixia personalment. El coneixia bueno, personalment. Havia passat temporades també, si mal no recordo, m'havia dit, algun poble de Galícia. Veus. Sí, anava buscant llocs amb molt turisme pues, per poder fer pues, viure d'aquestes caricatures que feia fantàstiques, que bueno, si us poseu a Instagram, ja. Té dos o tres com se diu? Perfils, no? Perfils, i es pot veure els dibuixos que feia. Jo no el coneixia, sí. Personalment. No el coneixia. Bueno. Sabia d'ell, però no el coneixia. És una pèrdua d'un d'aquests rubinencs amb talent, sí, que sí, ens deixen. Sí, des d'aquí sí. Enviem el nostre escalf a la família i amics. També volia aprofitar, perquè en els últims mesos i anys ens han deixat alguns personatges molt coneguts de Rubí, d'aquests que de passejar per la ciutat, sí, i pel centre doncs, tothom acabàvem coneixent. I avui llegíem aquesta setmana el Tot Rubí, concretament, que hi ha una petició ciutadana d'aquestes que es fan per Facebook, de reunir signatures per fer-li alguna mena d'homenatge. Es tracta d'una banda de la Maria, la Castanyera, n'hem parlat molt, ens va deixar just abans, a més, d'aquest any. Just abans de començar la temporada ens va deixar. Sí. De fet, suposo que encara continua aquest ram de flors que es va posar just allà. I també, ja que estem, un altre personatge molt mític pels carrers de Rubí, que ens va deixar fa uns anys ja, però que també la gent encara el recorda, és Josep, conegut habitualment com l'home dels cigrons, que es passejava perquè vivia al carrer i menjava una mica d'aquestes coses. I tenien, deia aquesta petició ciutadana per fer-li alguna mena de petit homenatge. Doncs em sembla molt bé, perquè sempre els homenatges es fan a les petums, m'explico? I no a la gent senzilla i que la veus cada dia. Vull dir que a mi em sembla un vot a favor. El Josep...